L'empresa viladecanenca STP Group ha apropat el debat sobre la qualitat de formació dels docents a Can Calderón i ho ha fet presentant el projecte educatiu europeu BON Leonardo da Vinci de transferència d'innovació, del que és soci junt amb altres sis empreses i organismes. És un projecte per millorar la, la preparació dels formadors, Uh, i aconseguir que l'objectiu de la formació que donguin aquests formadors uh, ajudin a la gent a, a millorar la seva entrada al món professional adquirint unes habilitats uh, com per exemple, com doncs, he comentat abans, la metodologia, les habilitats comunicatives, capacitats de treball en equip, en fi, tota la millora en l'eficiència de la formació per aconseguir que la gent s'insereixi millor en el món laboral. El que fem és donar suport a aquest projecte, que és d'iniciativa privada i que, en aquest sentit, com sempre hem fet de col·laborar amb les empreses de la ciutat, estem donant tot el suport perquè puguin tirar-lo endavant a, a, a nivell europeu. La trobada ha inclòs una conferència sobre la importància de la qualitat de la formació, on representants del món empresarial empresarial i educatiu, han explicat les seves experiències.